Isabel allí, ella está en un sofá, en una amiga. El sofá es pijo. La amiga és pija. Però molt pija. Això que tu entres a casa i dius, què és aquesta pija? Ella no diu res, però tu dius, què pija? Isabel està ensenyant-li a l'amiga un àlbum de fotos. És que el tinc en el cap. Jo a voltes vaig deformant un poc, Està ensenyant un àlbum de fotos, una musiqueta, unes fotos precioses, quan se li acaba la saliva fa... Ei! Escolteu, vos jure que això ho faig. Això és de veres. Isabel, el que passa que ho fa molt ràpid. Fixeu-vos en l'anunci, quan el tornem a fer en Nadal, fixeu-vos, perquè estàs de berraca. Vos jure que ho fa, però què passa? Que és com la publicitat subliminal, Que tu de repente estàs fent l'anunci i de repente dius, hòstia, tu dius, s'ha tocat la figa? No. És que és com un flash. És com la figa d'Isabel i dius. I clar, tu no penses en això i de repente això se te queda. Això se te queda en el cap i passen els dies i de repente m'explicar en un dia i dius, mira, ara menjaria jo una figa, ara. Ei, a mi m'ha passat això, Isabel, perdoneu, Isabel està allí i de repente Isabel li diu a l'amiga i li ensenya una foto, mira la càmera i diu, ¿t'acuerdas? Vos jure que diu, ¿t'acuerdas? O diu tot seguidet és una apostrofènima. Diu, ¿t'acuerdas? Diu, mira, aquí estamos de mi casa de campo. Y diu ella, su casa de campo. 80.000 hectàrees. Avui que estem parlant d'això, 80.000 hectàrees, su casa de campo, que tu dius, no, Isabel, això no és una casa de campo. Això és una meseta. Puta. Hòstia, a qualsevol cosa li diu casa de campo avui en dia, me cago en Déu. Mi casa de campo. Y de repente digo ella, de improviso, y tú dices, ¡ay, de improviso! Aparecieron unos amigos, y tú dices, por el amor de Déu, son los amigos de Isabel que aparecen por allí, mireu-los. Aparecen por darrere un seto fijo. Que tú dices, mira que es difícil retallar un seto y hacerlo fijo, ¡pues lo fan! Un seto y aparece esta de, ¡ay, que tu dius, per l'amor de Déu, d'on trauen els pijos? Això, on fan el càsting de pijos? En Pijalencia! Isabel està esperant-los amb unes bandejes plenes de Ferrero Rocher, que sigui home que sigui. Ella està en muntanyeta perquè els ferreros s'han pegat en el cite, Que allà no, que tu poses la bandeja i gira allò serà ahí. Els pijos s'ho han de menjar a mort redó, això. Això no és en la càmera, però es veu, mireu-la. I tots els pijos, y con el pico de la boca plena de chocolate. El chocolate que regala por ahí. Isabel, déjame que la India. I encara m'he de donar-vos un dato més. Sabeu per què s'ha organitzat la Copa Amèrica en València? Pregunteu-me per què. Perquè l'anterior guanyador no pot organitzar-la. Això n'hi ha molta gent que no ho sap. L'anterior guanyador, que és qui tindria que organitzar-ho, no pot. Perquè és Suïssa.